Hola, què tal? Benvinguts un dia més. Avui estem en companyia d'en Joan Orriols. Ell, doncs, va escrivint llibres. Gairebé un darrere l'altre i poder fins i tot dos de cop, no ho sé. Això ho desvetllarem ara. Joan, gràcies per acceptar la nostra invitació. Molt bé. L'últim que vam presentar el vam fer allà... A Ripoll. A mig camí. Allà a Can Rama. Can Rama, que hi havia una exposició més a més de pintura. Correcte, sí. Correcte. I aquest el fem a la biblioteca de Manlleu. Sí, molt bé. Som mentida. Què és això? Bueno, jo t'explico... És tal com estem vivint el país ara, que bueno, és una mentida. Home, esclar, diguem... Tu has de pensar sempre, de tot el que fan, sempre pensar al revés, perquè si no vas contracorrent i se t'emporta el riu, has de mirar d'escapar-te, has de mirar si et diuen, escolti, és que hi ha una cosa que es diu Bizum. No, Bizum, jo no vull pas dir el que és això, el Bizum. No, però, si us plau. Vull dir, escolti, pot pagar amb la targeta i bam, i tot automàtic, i et van fotent els calés. Ja ens veurem, però envia'm un WhatsApp, perquè m'ho recordes. Bueno, i Twitter, que ara ha canviat de no sé què, i el Facebook, no sé què. Bueno, llavors jo tinc el costum de fer una reflexió i pensar sempre en les coses que van passant. I al vespre vaig escrivint notes i tenia tot una carpeta plena i vaig pensar que aquestes notes tenen que veure amb explicar que l'espècie humana és l'espècie que des que vam baixar els arbres només fem el ridícul, però fem el ridícul de manera criminal, no ho fem, no fa riure aquest ridícul. No, per poca cosa no ens hi posem. No. I és clar, i que no podem parar la guerra, que no podem parar les religions, que estem, que encara no estem en el segle XXI i encara n'hi ha que fan, doncs, per exemple, van fent currículum per entrar, perquè a la porta del cel se'ls hi obri més de pressa i que estem davant d'una... uns polítics que es belluguen per interessos, com es belluguen per interessos els bancs i tot plegat, i que en realitat la que ho paga tot això és la nostra espècie, que darrere tot això, doncs, darrere les guerres de religions i tot plegat, doncs es van matant. Semblava que amb la guerra d'Ucrània ja era un verdader desastre, no? Però llavors comença el dia real. I uns tenen una religió, els altres en tindran una altra, i aquí l'ONU diu el que hagi de dir, però llavors li diuen al de l'ONU que calli perquè continuaran tirant bombes. Bé, doncs tot això jo he anat fent notes al llarg de molts anys. Llavors l'altre dia fa uns dies vaig dir tot això per endreçar-ho, faré un llibre que expliqui que som mentida i que com a espècie som un verdader desastre. I això és el llibre. Per tant, podríem dir que aquí desplegues una mica sentiments, idearis, pensaments... Sí. Jo, a més a més, vaig decidir que per exemple, en el llibre, a l'entrada, ja hi posaria dels 250 gairebé articles que hi ha, n'hi posaria dos aquí davant, ja com si fos el llibre. Per exemple, ja els va triar la mateixa Esther Pujades, Dic, bueno, qui diu som mentida, no existim com a espècie, perquè com a espècie existeixen els llops, els esquirols, els ossos, tot plegat. Nosaltres no tenim un comportament d'espècie global, perquè ja no som, com que som ens diem sapiens, però en realitat el comportament d'espècie l'hem perdut del tot. Llavors, només com a criminals, només per destruir, només per construir, només per destruir. És el que fem. Destruïm, construïm, tornem a destruir. I anem i vinguem, i tornem. Ja ho tornaran a construir, i ho tornem a destruir, i ho tornem a construir, i així anem fent, i Ucrània també. Tot és mentida, la mentida del rei. El rei és un impostor. Totes les monarquies estan imposades. És que la monarquia, qualsevol persona intel·ligent que diria, escolta, jo no vull fer de rei perquè jo no vull imposar res, o com a mínim que em votin, i que em votin també cada 4 anys o cada 8, quan sigui. No? La mentida de Déu, clar, darrere els déus, s'han fet verdaderes i es fan verdaderes barbaritats.
O sigui, ja si tu te'n vas al desert i te mires l'univers i veus la nostra galàxia, no és la nostra, la Via Làctea, i veus aquella quantitat d'estrelles, que més hi ha els planetes, més hi ha els astres. No. Al Vaticà hi ha un senyor que es vesteix de romà encara, es fot una paperina al cap i un pal i diu que és el representant de tot allò a la Terra. I a darrere d'això doncs, es van estar matant els reformistes com els catòlics. I a la nit de Sant Bartomeu, per exemple, doncs els catòlics, a França, en una nit van pelar van apunyalar amb ganivets 5 o 6.000 hongarots, que se'n deien, i van enviar la notícia al papa que va donar gràcies un tedeum per donar les gràcies perquè es pensava que havia acabat amb els reformistes. La Inquisició, no en parlem, i ara mateix estem veient que mentre uns a Montserrat estan satisfets perquè a l'escolania hi canten noies, només han tardat 700 anys, Només, 700 anys, però Montserrat blanqueja el cardenal Omella, que és una persona que està al servei podríem dir, de la dreta més extrema que hi ha a Madrid, i que no va voler ni anar a veure els presos, ni res. Una cosa blanqueja l'altra i anem. Doncs jo procuro sempre analitzar tot això. Aquí hi ha una mica de tot, diguem. Barrejat. És un calaix de sastre. Sí. Diu, per exemple, els va triar ella. Diu la mentida de Déu, la mentida dels diners. L'invent dels diners és per esclavitzar-nos. És evident que els diners en la societat que tenim muntada i tot han d'existir. Però, clar, si agafem el sector primari, un pagès que planta patates, de cada patata en fa 6 talls, i en planta 6, i d'un sac de patates en farà, per exemple, 60 o 70 sacs de patates. Aquell home ha creat riquesa. Llavors va seguint el curs d'aquelles patates que acaben en un supermercat. L'únic que no hi guanya és el pagès. Aquest és el que hi guanya. Guanyen tots els que hi ha pel camí, Sí, evidentment que hi guanya, esclar, però en realitat és l'intervencionisme, és el transport, hem perdut la proximitat, ho hem perdut tot. També hi ha dibuixos aquí. Sí, 3 o 4 només. També són teus. Sí. La mentida dels amors, no de l'amor, dels amors. Dels amors. Vull dir, això ja es veu que es continua. I també de les arts, sí, perquè ens pensem, a vegades, que els que ens dediquem a les arts, a fer llibres, a pintar i tot plegat, nosaltres som cultura, nosaltres sí que som bons, res. Vull dir, uns es menjarien el fetge als altres aquesta és la realitat, no cal pas que ens enganyem, no? Llavors aquí, per exemple, ja n'hi va posar dos, que diu, cansat de caminar per deserts, erms a vessar d'aigua i per boscos sense vida, veig rellotge sense temps, perquè avui ja és demà i cada dia, només som uns indigents que paguem contribució als nostres carcellers. Molts d'aquests escrits es deuen haver fet al desert, que tu ets un expert en aquest món. Sí, al desert, i amb llibretes, i a casa, i amb papers i paperots, que no és el mateix, però jo he anat fent, i els anava guardant. Llavors, a mi, clar, hi ha, per exemple, tota la discussió que hi ha hagut ara per investir és econòmica. O sigui, no ens enganyem. El Congrés de Diputats, aquella senyora que fa maneios a la Yolanda, que ens vol fer feliços des del centralisme democràtic, que no és altra cosa que el comunisme. Que quan tenen el poder, purguen el que ha perdut. I ella ha purgat els de Podemos, ella suma. Però és que el Pablo Iglesias ja va purgar l'Errejón, perquè el que perd el foten al carrer. Per cert, també és una editorial nova i bastant propera a casa nostra, no? L'editorial Cal Celler. Bé, perquè jo la vaig fent anys i amb una colla, amb en Salvans, que ara vindrà, i dissabte em sembla que vaig a Oristà la presentació d'un llibre d'en Josep Riera, el poeta, i tot plegat. Hem anat parant i no volem anar ja més a l'àrea metropolitana. Ens fa mandra, baixar a Barcelona és horrorós. I a més, l'intervencionisme
en els editorials, en aquest, en l'altre, Sant Jordi, si tens accés a la televisió, si clar, tot està controlat, ara Catalunya Ràdio, Catalunya Ràdio i TV3, el vespre, bueno, per arribar a segons quins llocs no sé si et fas arribar, perquè ha estat, o tens, diríem, o et sotmets als interessos d'un partit, ha passat bastant sempre, però ara passa ara més. O no tens accés a res, per tant no val la pena. Llavors el que fem, hi ha un editorial a Prats de Lluçanès que es diu Cal Siller. N'hi ha d'altres, d'editorials d'això, però hi vam decidir que faríem, a partir d'ara fem tots proximitat i que a Barcelona aquí vagi un altre. Molt bé, la maquetació és d'Antoni Casasses. Sí, i els dibuixos són meus. La correcció de l'Ester Pujades, sí. I els dibuixos que he dit abans, els dibuixos que han són fets són teus. Meus. Sí, sí. I això és el llibre. Perfecte. Si vols t'explico més coses, però... Bueno, el que fem és que la gent busqui el llibre. No, el llibre ja... Som mentida, un recull de petits escrits que el Manu Riols ha anat recopilant. Sí, ara el que has de fer és obrir el llibre per la pàgina que vulguis i llegir-ne un. Estan tots barrejats. L'home va pensar que s'havia mort i que caminava pel camí que el portaria al cel o a l'infern, qui sap. Ara ja pots continuar, va dir-li. No paris, camina. Doncs molt bé, nano Oriols, moltes gràcies. Molt bé, va, Sebastià. Nosaltres tornarem amb un altre convidat, convidada. Gràcies per seguir-nos. Adéu-siau.